Hola, bon dia. Aquest és un vídeo per als alumnes de primer de batxillerat. Tal com vaig parlar amb la vostra delegada, us faré una mini-session, una mini-classe. Espero que no duri gaire el vídeo. Fem-vos una introducció a com heu de treballar els poemes de l'antologia de la poesia catalana. Ja he llegit els vostres treballs del Tirant i el que haig de dir és que entenc que la situació és la que és, que la vostra edat és la que és també i les preferències són les que són, però ho dic també de cara a aquests poemes. El que jo valoro és sobretot que vosaltres tingueu una experiència personal de la lectura i plasmeu el que a vosaltres us suggereixi aquesta lectura. I si us suggereix una bajanada, m'és igual, jo ho aplaudiré. Prefereixo això a no que em feu un bolcat de la bibliografia que trobeu per internet i feu aquest treball d'adequació i de recerca bibliogràfica, perquè això no és el que jo busco. Jo busco que tingueu aquesta experiència personal amb la literatura i que feu aquest exercici d'interpretar i de crear unes respostes davant d'aquests estímuls literaris. Tots els poemes aquests són superconeguts i es troben moltes pàgines comentats, etc. Us ho dic ja d'entrada, però jo prefereixo que vosaltres feu una lectura personal i sincera i plasmeu el que us surti. Bé, doncs comencem amb aquest poema A una hermosa dama de cabell negre, de Francesc Vicent Garcia, àlies el rector de Vallfogona. De fet, ja hem treballat algun poema del rector de Vallfogona, de l'època del barroc, i com que és un autor del barroc, potser estaria bé tenir en compte els epistemes, les nocions literàries que tenen els textos del barroc. Us he fet aquí un full, no sé si ho veureu bé, perquè és aquí amb la càmera frontal del mòbil i no sé quina qualitat tindrà això, però les nocions literàries del barroc, com veieu, són el concepte de meravella, de desengany, de mixtura, d'enginy i de classicisme. Després, quan comentem el poema, veurem com es plasmen aquestes nocions epistèmiques al llarg del text. Bé, començaré llegint-vos el poema i després el que farem serà resoldre les activitats una per una. Bé, començo. A una pinta de marfil polia sos cabells de finíssima atzabeja, a quilos d'or més fi tenen enveja, en un terrat la bella flora un dia. Entre ells la pura neu se descobria, del coll que, ab son contrari, més campeja, i com la mà, com lo marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo, de lluny, tan atònit contemplava lo dolç combat que a pastremada gràcia aquests dos contraris mantenien. Que lo cor, enamorat, se m'alterava i temerós d'alguna gran desgràcia de prendre'ls tregües ganes venien. Bé, doncs estaria bé que seguíssiu aquesta exposició, aquesta explicació que estic jo fent ara amb el poema al davant, per tal de poder anar seguint llegint mentre jo vaig recitant-lo. Igualment ara, quan resolgui les activitats, estaria bé que tinguéssiu al davant el material, el llibre al davant, per poder anar relacionant allò que vaig dient amb el text. Bé, la primera pregunta ens demana: reescriu el poema evitant els hiperbatons que hi ha. Un hiperbaton és l'alteració de l'ordre sintàctic habitual d'una oració. I quin és l'ordre sintàctic habitual d'una oració en català? Subjecte, verb i complements. Diversos casos que van a part i diverses excepcions. Però en general l'ordre no marcat, l'ordre habitual del català és una llengua SB-O, subjecte, verb i objectes. Hi ha una excepció, per exemple, aquí ens trobem un verb com és es descobria. Els verbs que són inacusatius d'aquest tipus és més natural que posem el subjecte al darrere, no? Però són excepcions. Aleshores, una proposta que he fet jo de desfer aquests hiperbatons que trobem al llarg del poema és la següent. Aquest exercici està molt bé perquè us demana que ordeneu la sintaxi del poema per poder-lo entendre bé. És a dir, el primer exercici és, bé, ara mira't un altre cop el poema i intenta
entendre bé tot el que hi diu. Bé, doncs el que farem ara és llegir-vos-el novament i aniré més lentament perquè aniré explicant aquells punts que siguin més difícils d'entendre. Diu, segons l'he ordenat, quedaria així, En un terrat un dia la bella Flora. Començo posant el context, el lloc, el temps i el qui, no? En un terrat un dia la bella Flora. Ab una pinta de marfil polia sos cabells de finíssima atzabeja, a qui tenen enveja los de or més fi. Per tant, el que està fent, en aquest cas la Flora, és pentinant-se els seus cabells amb una pinta de marfil. Els seus cabells són de finíssima atzabeja. Atzabeja de la més alta qualitat, un color, vol dir un color molt negre, un negre d'aquells que no és castany fosc, és un negre batum, no? Bé, diu, un negre tan negre, diu, que fins i tot els cabells de l'or més fi li tenen enveja. Aquí ja trobem el primer element destacat del poema, i és que a l'època la descripció de la dona ideal era una dona doncs rossa, amb la pell molt blanca, amb els ulls clars. Aquí el rector de Vallfogona, Francesc Vicent, es diu: a mi m'agraden les morenes. Vull dir, les morenes, les que tenen el cabell negre, no m'agraden les rosses. Fora, trenco amb el tòpic de la descriptio puella, que és un tòpic literari que vol dir la descripció d'una dona. Bé, tècnicament puella, ve de puella, i en masculí és pueris, això vol dir nen o infant, per tant el tòpic voldria dir descripció d'una nena o d'una infantona. Però bé, per sort mai ens parem a pensar en aquestes coses, si no seria una mica creepy. Bé, continuo amb el poema, diu: entre ells se descobria la pura neu del coll, que, ab son contrari, més campeja. Per tant, el que ens diu és que entre els cabells es descobria la neu del coll. La neu del coll, què és això? Vol dir que el coll era molt blanc. I aquí ens fa aquest joc de contrastos entre el blanc i el negre. Diu que ab son contrari més campeja. Què vol dir campejar? Si busqueu la paraula al diccionari normatiu, campejar vol dir anar pel camp. Però amb això no en tenim prou per entendre per què el rector de Vallfogona va escriure el verb campejar aquí. El que hem de fer és anar al diccionari català valencià balear, a l'Alcover Moll, i buscar campejar. Allà trobarem que campejar vol dir fer la guerra. No de camp, sinó de campanya militar. I també pot voler dir, a Tortosa s'utilitza com a embellir alguna cosa, fer-la més bella. Recordem que Francesc Vicent Garcia és nascut a Tortosa, és oriünd de Tortosa, la gran ciutat del Renaixement i per tant de la cultura també de l'època, que ja no és del Renaixement, és un autor del barroc, no? Per tant, segurament aquí utilitza aquest verb campejar en un doble sentit, que aquests dos contraris, aquest blanc i aquest negre, el que fan és lluitar entre ells, però al mateix temps fan que aquest contrast sigui més bell, ho embelleixen l'escena, la fan més bella, amb B alta. Bé, continuo. I com la mà, com lo marfil blanqueja. Aquí es refereix al coll. El coll, com la mà, blanqueja com el marfil de la pinta. Per tant, hi ha aquests tres elements que tenen aquest blanc neu, que són el coll, la pinta i la mà. Diu, pinta i mà d'una peça pareixia. Semblava que la pinta i la mà estiguessin fets del mateix material, perquè eren del mateix color exactament. Bé, ara canviem d'estrofa i, si us hi fixeu, canvia la persona. Fins ara això està descrit en tercera persona al singular i ara passa a estar escrit en primera persona al singular. I entra el jo poètic, i entra el rector de Vallfogona. Acostuma ell a entrar força en els seus poemes.
Diu jo, a més entra amb aquest jo marcat explícit. Jo, de lluny, tan atònit, contemplava lo dolç combat que amb extremada gràcia aquests dos contraris mantenien. Fixeu-vos que parla d'aquesta escena en termes bèl·lics. I això ho sabeu perquè heu llegit El tirant? Bé, heu llegit El tirant. Els que heu llegit El tirant, sabeu que El tirant parla de l'amor en termes bèl·lics. I per tant, aquí reprèn aquest tòpic de parlar de temes amorosos, de temes sensuals, amb vocabulari de guerra. Lo dolç combat, que amb extremada gràcia aquests dos contraris mantenien, el blanc contra el negre. Continua el poema i acaba amb aquest últim tercet que ens diu, com veieu l'estructura és un sonet, això, diu que se m'alterava lo cor, enamorat, i, temerós d'alguna gran desgràcia, de prendre'ls tregües, ganes venien. Ell està corprès per aquesta escena, està alterat, i li venen ganes de prendre'ls tregües. Una tregua és un alto al foc en un conflicte bèl·lic, no? Ell tenia ganes de que allò s'aturés d'alguna manera. Bé, aquesta és la resposta a la primera pregunta. Anem a veure la pregunta 2, que ens diu... Bé, la resposta a la pregunta 1 i un comentari general del poema, d'acord? Aquí només havíeu de reescriure el poema desfent els hiperbàtons. La pregunta 2 ens diu: fes llistes d'elements i objectes que apareixen en el poema segons el seu color. A quina conclusió arribes? Bé, doncs, ja ho he comentat abans. Hi ha el color blanc, i blanc trobem la pinta, trobem el coll, i trobem... ara m'he quedat jo en blanc, ara. La pinta, el coll i la mà, sí. I després hi ha un altre referent que utilitza per comparar, són els cabells rossos, no? Com a contraposició als cabells negres de la dama, no? Bé, l'altre color, l'altre element d'aquesta contraposició són els cabells negres abeja de la noia. I hi ha un altre element que apareix en el poema, tot i que no ens diu de quin color és, que és el terrat. Suposem que és blanc, perquè l'únic element de contrast que hi ha en tots aquests elements que s'han descrit són els cabells. Els cabells són el contrast. Els cabells són l'element que d'alguna manera criden l'atenció de l'escriptor, del geu poètic. Bé, a quina conclusió arribes? Doncs que ell només fa que els cabells negres de la dama siguin negres per tal d'emfatitzar aquest contrast i per tal d'emfatitzar aquest trencament amb aquesta descriptio puerile tradicional. Bé, com veieu, una de les característiques del barroc és classicisme. Igual que en el Renaixement reprèn els temes clàssics, però sovint els reprèn el barroc per trencar-los o per donar-li un enfocament menys seriós. En aquest cas, el rector de Vallfogona reprèn un tòpic clàssic com és la descriptio puerile, però per trencar el tòpic. Després també trobem el que seria desengany, no? Desengany. Per ell, la perfecció de la dona no és una dona rosa, mulls blaus, no, és una dona amb els cabells negres. Per tant, està desenganyat en aquest cas dels ideals amorosos de l'època, no? Bé, continuo amb la pregunta 3. Diu: analitza l'ús de la primera persona al poema. Quin ús se'n fa i per què? Les primeres dues estrofes es parlen en tercera persona al singular. A la tercera i la quarta, que són els dos tercets finals del sonet, entra el rector de Vallfogona en acció. I per què entra ell en acció? Entra en acció per mostrar com se sent ell davant d'aquesta escena. I realment aquí es pot donar també una interpretació una mica més
morbosa, si es vol, del tema, és que quan ell diu que li venien ganes de prendre'ls tregües, es pot referir a que s'acabés aquesta lluita entre els dos entre els dos elements oposats, el blanc i el negre, o que s'acabés la lluita que té ell interna en contraposició a l'escena tan tranquil·la que està veient. Ell destaca que està alterat, que està temerós d'alguna desgràcia, que té el seu cor, que està... Aleshores, ell aquí expressa en aquests dos últims tercets una altra contraposició, que és la de la tranquil·litat de l'escena versus l'excitació que ell té. Aleshores, podem interpretar que és donar tregües en el sentit de que ella es deixi de pentinar i que s'acabi ja doncs, aquest contrast de la pinta i la mà i els cabells negres, o que ell vagi allà i posi fi al patiment de la seva alteració, etc etc. És una interpretació una mica més forçada, però havent llegit els poemes del rector Vallfogona, que tot i ser un eclesiàstic té un punt picant molt pujat, i entenent el context d'aquest poema, que acaba amb aquest últim vers, que acostumen a ser versos que intenten buscar la meravella del lector. Una altra noció del barroc. Els poemes del rector Vallfogona acostumen a acabar-se amb un vers que s'anomena estirabot vallfogonesc, perquè és un vers que el que fa és capgirar el significat del poema. Aleshores, si entenem que aquest últim vers és un estirabot vallfogonesc, no és gens improbable que l'autor hagués volgut deixar oberta aquesta interpretació. Bé, doncs continuar amb la pregunta 4. Diu: a què es refereix el poeta quan parla de dolç combat? Explica qui són els combatents i com estan caracteritzats. Bé, dolç combat, aquí està parlant en termes bèl·lics d'aquesta contraposició dels dos elements. I ja ho hem explicat abans abundantment, això, ja no us vull allargar més el vídeo, això ho hem comentat. Un altre element que apareix, per tant, seria el de mixtura. Ell barreja coses aquí, barreja coses per trencar aquest tòpic. Posa uns cabells negres amb la descripció d'una dona i això no és habitual. Està trencant l'esquema propi d'aquestes descripcions. Bé, l'última pregunta ens diu: diries que aquest poema és més aviat un exercici d'estil que no pas l'expressió sincera d'un sentiment? Per què? Doncs bé, aquesta pregunta, a veure, entrada, ens presenta aquí un judici de valor, jo crec, i aquesta pregunta l'hem d'agafar una mica perquè ens diu: és més aviat un exercici d'estil que no pas l'expressió sincera d'un sentiment? Home, és que els poemes són expressions sinceres de sentiment fins a un punt, perquè hi ha un treball al darrere, hi ha un treball literari. Vull dir, a un poeta no li acostumen a rajar els versos de manera espontània, sinó que els ha de treballar, els ha d'elaborar, etc. O sigui, a tota la literatura, encara que expressi sentiments, hi ha una elaboració estilística. Però és cert que en aquest poema potser hi ha més elaboració estilística que no expressió de sentiments. No és un poema que ell vulgui expressar sentiments, que també, perquè ell expressa que està alterat, temerós, etc etc. Però és un poema que el que vol és trencar aquest tòpic de la descripció de la dona. Vol trencar amb aquest tòpic de bellesa perquè d'alguna manera no hi creu. No hi creu que és absurd i que d'alguna manera s'ha d'acabar amb això i ho fa d'aquesta manera. Inclús una mica barroera, amb aquest estirabot final, no? Aleshores, podríem dir que sí, que és un exercici d'estil, perquè el seu objectiu és, d'alguna manera, evidenciar doncs, la inutilitat o la poca veracitat d'aquest tipus de patrons de bellesa.
Bé, doncs això és tot. Crec que m'he allargat massa, però bé, espero que us hagi servit per entendre doncs, de quina manera hem d'encarar aquests poemes, aquests textos. És important que dediqueu una estona a llegir-los, rellegir-los i després doncs, responeu sincerament intentant no buscar gaire informació, d'acord? I bé, aquestes mateixes respostes que us he fet aquí en el vídeo us les deixaré enllaçades en el Moodle perquè les tingueu, d'acord? Perquè ja que us he dit les respostes, doncs que tingueu també la versió escrita, aquestes respostes ben fetes, ben elaborades, d'acord? Bé, doncs, això és tot i ja estem en contacte i anem treballant. Vinga, que us vagi bé aquest confinament, que s'allarga.